més ni manco que fins a 1.030 nins i nines del Col·legi Sagrat Cor de Palma han cantat amb el cantautor mallorquí Jaume Anglada per celebrar el Dia de la Capacitat. Capacitat de lluita, d'esforç i de superació que diàriament tenen alguns d'aquests nins amb qualque discapacitat. La cançó triada, La veu d'un nin, i el lloc, el Teatre Romà del Poble Espanyol. 1.030 nins i nines des de primer d'infantil i fins a quart d'ESO del Col·legi Sagrat Cor de Palma han celebrat al Teatre Romà del Poble Espanyol el Dia de la Capacitat. Dilluns va ser el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, però aquesta escola palmesana fa anys que han decidit celebrar la capacitat de lluita, d'esforç i de superació dels alumnes amb alguna discapacitat. De la mà del cantautor mallorquí Jaume Anglada han enregistrat aquesta peculiar versió de La veu d'un nin. L'escola Sagrat Cor està molt conscienciada i és molt sensible en aquest tipus de coses. A més, ells tenen molt de nins amb una discapacitat, amb qualque problema, i fan feina igual per tots. O sigui que la veu d'un nin i que mai pugui dir que ells mos s'entenen a nosaltres. I fer veure als nins que tots nosaltres podem posar una llavoreta de bé en el món, fent que tots tinguem dignitat i que totes les persones se senten reconegudes i estimades. Que tots tenim capacitat, però que hi ha algunes persones, capacitat i discapacitat, i que algunes persones tenen unes discapacitats afegides.